l'entrada d'un edifici antic, baix una cadira antiga, hi ha un pergamí destacat. Un xiquet es dirigeix pel corredís fins les cadires. Va procurant que no el veig a ningú. Ja no tinc cap dubte, no tenen aquesta cadira vella. El meu iaio treballava com a autor en la construcció d'aquest col·legi. Quan es feren els fonaments de l'edifici, aparegueren les restes d'un molí paperer del segle XI. Alguns arqueòlegs d'aquella època pensaren que es tractava del famós primer molí paperer a Àsia Riba i per extinció a Europa i que hi havia estat obra d'un tal Abu Masaifa. Altres digueren que no, que aquestes restes no eren d'un molí i que aquella Abu Masaifa no va existir mai, que era una llegenda popular. Si bé l'existència de tal molí paperer no genera dubtes i que si va ser real la seva existència es que arriba com a bressol del paper en Europa. Doncs el nostre col·legi està damunt del primer molí paperer d'Europa. La teva imaginació va molt de pressa, Andrea. Seguís, conta, estic impacient. Total, que les obres continuen, que sempre es va construir. Però el meu avi, un matí en aquelles restes del molí o el que fora, va trobar una caixeta daurada molt bonica i dins hi havia un pergamí. Una vegada en casa obri la caixeta, troba el paperet escrit en àrab i al no entendre res guarda la caixeta a sa casa. Va passar el temps i mon pare un dia troba la caixeta i el pergamí de dins. Li va fer gràcia el paperet en àrab i se l'endugué un dia al col·le, a aquest col·le. Ell també venia al Martínez de Vies de Xàtiva. Eixe dia, a l'entrar al centre amb el pergamí a la mà, va veure un company amb el qual no es duia molt bé i que sempre li feia la punyeta. Al veure l'amagar el paperet baix d'una cadira rústica de l'entrada a les classes. Després passa el temps i ell ni se'n recorda del paperet, fins que ell de nit em va contar eixa història. Que interessant! I el primer que has fet avui és anar a buscar el pergamí a les classes. I què? L'has trobat després de tants anys? Sí, a mi el tinc aquí. Està nada. No hi ha cap problema. Tenen la meva amiga Sabrina. Ella entén l'àrab, però va saber científica. Ara mateix costa cotxe. Traduir per favor de paper. Camina en direcció al ponent de Xàtiva, la senda que du a Sant Didac. Allí, en una cova que hi ha a l'esquerra del camí, trobaràs amagat un planol. El planol que et durà al meu tresor. Abu Masaifa, any 426. Seguiu després les pistes i el trobareu. No encontres més pistes. És aquí, professors anaren en busca del tresor d'Abu Masaifa, enfilaren cap al ponent pel camí que puja a Sant Didac. Els professors agafaren la brúixola i aprofitaren la historieta de Juanjo per fer un recorregut didàctic que els ensenyara les plantes del voltant, el paisatge de la costera i els seus pobles.
mai es traspassà per la ment la idea de trobar el tresor d'Abu Masaifa. Mireu el tigre, rodeu a la Maria. Allí, mireu, el moner. Mireu, Rosa. Des d'ací es veu part de la nostra comarca, el vall del riu Canyoles, la costereta de Ranes, Cerdà, Torella, la Nera, la Granja i la Llosa. Una olivera. La comanda paré de l'Ebre de la Casadella. Ara tornem de tornada i ens fixarem bé. Mireu allà de la dreta. Sí, però és que és la rosa. Mireu, la tova. Aquí, un plano. Mireu el que pica. Camineu cap al nord-est durant una estona. Quan arribeu prop del bancal d'Armeles, fiqueu-se a terra. Ahí estan les tombes dels 3 meus fills, que moriren als 3, 5 i 7 anys. Pugeu cap amunt 25 passos. Trobareu la meva tomba, d'on jo vaig manar fer-la per a mi, per quan jo morira, i així vaig deixar manat a la meva esposa. Dins la tomba està el tresor. Jo allí el vaig amagar perquè quan m'enterraren estiguera baix de mi per a tots els segles. Però si algú trobara la caixeta daurada amagada al meu molí paperet de Xàtiva, per a ell seria. La fortuna manarà per a qui serà el meu tresor. Així vos deixa el plànol de la situació de la tomba, marcada perquè la trobeu. Mireu, les 3 tombes dels meus fills. Ja tornem a cap. Anem cap amunt 25 passes. 4 i 25. 25. Mireu, està marcada en el plano. Oh, és veritat! És veritat! Oh! Els professors i els alumnes es quedaren bocabadats, tornaren al centre amb el tresor de monedes d'or, o comunicaren a la premsa, a les autoritats, a Patrimoni. Tots decidiren dur el tresor al Museu Municipal i que allí estiguera per sempre. La llegenda de Masaifa es feu realitat. Sí que va existir i sí que ell va ser el primer que des de la nostra comarca fabricava el paper xativí a tota Europa.